gràcies per venir a aquest acte de presentació de la coalició electoral Esquerra Republicana Vilassar amb el Lluçí, que es presentarà per primer cop una coalició que serà la primera vegada que es presenta a les eleccions municipals a Vilassar amb el Lluçí. Us volia agrair principalment que heu vingut avui dissabte a les 6 de la tarda. No és fàcil en un dia tan maco com el que fa i per tant aquest doble agraïment, no, que vull fer públic. No? El passat 9 de desembre, ja queda molt lluny, però el passat 9 de desembre, quan es va fer la presentació de candidat, em vaig comprometre públicament a que la llista que fes en relació a les eleccions municipals seria una llista bàsicament de persones independents, persones reconegudes del poble, persones que haguessin format part del teixit social, del teixit educatiu, d'una mica doncs, persones reconegudes que no haguessin tingut una certa vinculació política. La meva aspiració era fer aquest tipus de llista, era complicat, era difícil, perquè la gent doncs, és reticent a vegades anar a llistes municipals, però certament crec que ho hem aconseguit. I ho hem aconseguit a través d'una plataforma que avui d'alguna manera també neix a la llum pública, es va presentar en el seu dia en un acte de cultura, però d'una forma, diguem-ne, pròpiament electoral, avui fa una mica la sortida a l'escenari polític. I volia també donar a conèixer doncs, la gent que ens acompanyarà, la gent que formarà part d'aquesta llista, els 21 membres de la llista i els 10 suplents els volíem presentar aquí públicament avui. No? Per tant, gràcies per venir i dono la paraula a l'Àngel Font, que és la persona d'alguna manera que ha encapçalat aquesta plataforma que es diu Vilassar amb el Lluçí. Gràcies. Sí, però bona tarda. Primer lloc, agraeix a l'assistència en aquest acte. És cert que vam presentar la plataforma ja fa un parell de mesos i us vam explicar una mica quines eren les línies generals que inspiraven aquesta plataforma. Bé, nosaltres ens volem presentar perquè considerem que podem ser una alternativa de govern viable per al poble i en aquests moments creiem que podem ser, per fer un govern de canvi, un nou govern, un govern net, potent i amb moltes ganes de millorar el nostre poble. També sabeu que som una candidatura transversal, és a dir, som gent que conformem la plataforma Vilassar amb el Lluçí, amb sensibilitats, polítiques diferents, però que ens uneix un valor fonamental per nosaltres, que és el valor de la independència del nostre país. I també valors que bueno, els compartim tots, com els de la participació, la proximitat, que la practiquem de manera doncs, molt intensa, la regeneració democràtica, que és molt important per fer un nou procés, i també una paraula que a mi m'agrada molt, que és l'excel·lència en el treball, que això vol dir que nosaltres tenim ganes de fer les coses molt ben fetes. I jo acabaré ràpid perquè avui toca tu xerrar. Només per traslladar-vos una idea de país. Sabeu que el proper 27 de setembre es faran unes eleccions al Parlament de Catalunya que volem que siguin pels visitàries. També sabem tots nosaltres que poden haver-hi interferències per part de l'Estat espanyol en modus d'intervenció del mateix govern de la Generalitat en major o menor mesura. Per tant, en aquestes eleccions és fonamental, molt important, que els regidors que surtin dels ajuntaments siguin regidors independentistes. Perquè penseu que en un moment determinat el poder real, el poder popular, democràtic del poble estarà i residirà en els ajuntaments. Per tant, és molt important que tot l'independentisme tingui clar que ha de votar candidatures netament independentistes. I ara deixo la paraula. Sí, per formalitzar... Per formalitzar una mica l'acord, és a dir, aquest acord de coalició, hem redactat un document que recull... No és un document extens, és un document que té la virtut de recollir en tres sols punts el que és el projecte polític que d'alguna manera encercla o abraça aquest projecte que és Esquerra Republicana Vilassar de Mar i Vilassar de Mar Lluçí. I per tant, firmaríem aquí a la taula l'acord de coalició d'una forma doncs, més solemne. No? D'aquesta signatura, d'aquest acord, aleshores, bé, el Daniel
candidat escollit per la secció local d'Esquerra Republicana de Catalunya i en representació de la mateixa, i jo en representació de la plataforma Vilassar de Mar Diu Sí, hem signat un document en el qual declarem que ens presentem a les eleccions del 24 de maig per fer possible el canvi de govern municipal a fi de garantir un ajuntament fort, net, cohesionat i al servei de les persones. Exercirem l'acció política a l'Ajuntament aplicant els valors de la proximitat, la transparència, la participació, la regeneració democràtica i l'excel·lència en el treball. I el tercer punt és actuarem amb plena responsabilitat perquè l'Ajuntament de Vilassar de Mar participi en totes les accions d'àmbit nacional i local que contribueixin a la declaració de la independència de Catalunya i a la Constitució de la República Catalana. Aquest és l'acord que hem firmat. Moltes gràcies. I ara sí, el que voldria és presentar-vos la llista electoral que conformaran Esquerra Republicana i Vilassar de Mar Diu Sí. Jo quan em donen un micro i em donen un escenari tinc tendència a moure'm amunt i avall i per tant em perdonareu que em vagi movent. El confeccionar la llista vaig donar des del principi perquè és una cosa que bàsicament la responsabilitat ha recaigut sobre mi, la meva condició de cap de llista. Però sí que és cert que la llista ha estat feta, diguem-ne, de consens o comentant amb determinades persones doncs la conveniència d'anar a un lloc o a un altre. Vaig creure des del primer moment que els 10 suplents, és a dir, hi ha la possibilitat de fer, són 21 membres de llista i 10 suplents, que és una condició, diguem-ne, així potestativa. No tens per què omplir els 10 suplents, però la plataforma ens va donar la musculatura suficient per poder omplir aquests 10 suplents. I no vam deixar anar l'oportunitat de fer una llista llarga i de fer una llista transversal i representativa del que era el municipi. No? I en aquest sentit vaig entendre que hi havia dos llocs de suplents que eren molt importants. Molt importants perquè era el número 1 dels suplents i el que tancava la llista, que era el número 10. No? I vaig buscar dues persones que per mi responen aquesta voluntat, diguem-ne, de Vilassar de Mar transversal, socialment important i d'alguna manera reforcen el que és, diguem-ne així, la condició intel·lectual que vol tenir la llista. També la llista vol ser de persones del municipi, persones del comerç, del teixit social, de persones que treballen en l'àmbit popular, però també volíem que hi haguessin persones representatives d'aquest món intel·lectual. En aquest sentit, jo amb uns companys de la plataforma vam intentar parlar amb l'Oriol Vergés. L'Oriol Vergés el coneixeu, és escriptor i és professor d'història. Jo l'havia llegit de petit a Cavall Fort i per tant era una persona del poble que volia que estigués en aquesta llista i el vam anar a convèncer i evidentment el vam convèncer i es va sumar en aquest projecte. No? Per tant, l'Oriol és el número 1 d'aquests suplents i és d'alguna manera el que obre aquesta suplència. El que tanca els suplents, és a dir, el número 10, per mi va ser una persona molt, molt important del partit, és una persona que és creu de Sant Jordi, és una persona que és història viva, no només d'Esquerra Republicana de Catalunya, sinó que és història viva de Catalunya, és una persona, un polític que es va jugar al tipus no només pel país, sinó pel partit, es va jugar al tipus per uns ideals. Jo penso que el Josep Fornes representa, diguem-ho així, les millors tradicions d'Esquerra Republicana. Representa el republicanisme, representa el liberalisme i representa el catalanisme d'Esquerra Republicana. Per tant, per mi és molt important, o per nosaltres, per Esquerra Republicana i la Samar, diu sí, era molt important que el número 1 i el número 2 de la llista fossin l'Oriol Vergés i el Josep Fornes. Continuo. Quan? Josep i Oriol, si voleu pujar, tenim dos cadires aquí per seure-us i... Rosa Maria Ramon, Joan Rissó, Laura Torrecillas, Joan Mateu, Carme Garcia,
Joan Martí, Maria Gran de Roig, Josep Oriol Martínez, Serrat, Carles, el Joan Martí, el Joan Martí, el Joan Martí, el Joan Martí, sort, no, poder comptar amb aquest equip. Jo, per part meva, us voldria continuar explicant el perquè de cada un. Cada un té una raó de ser, ha sigut una llista que hem treballat molt. Per exemple, el número 9 dels suplents, el Jordi Sabadell, és un exemple del que volem per l'esquerra del futur. És a dir, que Esquerra Republicana Vilassar de Mar torni a ser decisiva en el municipi. El Jordi Sabadell ho va aconseguir quan Esquerra de Vilassar de Mar era un partit, diguem-ne, gran, era un partit decisiu. En canvi, a nivell nacional, era un partit que encara no havia assolit la condició de partit, diguem-ho així, majoritari. No? I per tant, el Jordi va fer una feina que va ser boníssima a Vilassar de Mar. Se li va reconèixer una tasca importantíssima. I per tant, era molt important, almenys per nosaltres, per Esquerra Vilassar de Mar, que ell estigués donant-se suport des d'aquest lloc, diguem-ne, simbòlic, però per nosaltres important. És el mateix amb la Rosa Maria. La Rosa Maria, que és àvia i exerceix com a àvia, volíem que estigués en aquesta llista. La Rosa Maria és la dona de l'Oriol Vergés i per tant volíem que estigués aquí perquè ens ha fet de veu assenyada, que ha matisat una frase i ho ha enriquit una idea en el moment que hem treballat amb les idees força o amb el programa electoral d'Esquerra Republicana. No? I a més, diu la història, o diu l'ideari imaginatiu de Vilassar de Mar, que no té una persona que es digui Ramon a la llista, per tant no pot guanyar les eleccions, nosaltres la tenim i per tant la podem guanyar. No? El Joan Cussó, que és un alumne aplicat d'història, ha tingut com professor Oriol Vergés, l'Oriol Junqueras, per favor, Oriol Junqueras. És un home del Baralt de Lucata, però nosaltres era important que el Baralt de Lucata estigués representat en aquesta llista perquè creiem que és un val important per a nosaltres, molts de la llista són del Baralt i per tant en Joan Cussó representava doncs, aquesta gent del Baralt que volíem que estigués a la llista. L'Alba Torrecillas, que és membre d'una família amb ADN ple d'esquerra i per tant havia d'estar una persona que respirés esquerra per tots els costats, havia d'estar en aquesta llista. No? I a més, el marit, la filla, el fill, qualsevol de la família Torrecillas, va als Torrecillas, podria anar a la llista. No? Igual el marit, 25 anys de militància Esquerra Republicana, per tant era molt important per nosaltres que aquesta família Badals estigués representada a la llista. En Joan Mateu és la persona que en més reunions d'Esquerra Republicana ha anat i malgrat no és militant d'Esquerra Republicana. És aquest contrast de persona compromesa amb uns ideals, compromesa amb els ideals de la independència, amb els ideals republicans, que els posa al servei del poble malgrat no militari. No? I per tant, com a membre actiu de Mesta Baixa, el millor grup de maneres del país, havia d'estar en aquesta llista que aposta per la cultura des del primer moment i per tant havia d'estar el Joan Mateu aquí. No? La Carme García passa com a la Lota Becillas, que és d'una família amb ADN pur d'Esquerra Republicana, activista cultural amb la llibreria Índex, persona estimada i coneguda que la seva mare havia d'estar en aquesta llista i per tant li vam demanar, sisplau, que ens donés suport des de la suplència. Una candidatura com la nostra, que aposta pel mar, que aposta pel mar com a eix, com a leitmotiv cultural, havia de tenir en aquesta suplència un mariner. I vam decidir que havia de ser un mariner que portés els cognoms Martín Mallofré. I per tant, vam anar a veure el primer Joan i estava obligats a dins que sí. I evidentment, forma part d'aquesta llista. Professor universitari, per tant, persona amb un nivell intel·lectual molt valuós per nosaltres en el moment de confeccionar també el programa. No? La Teresa Roger és un dels retorns més esperats a una llista d'esquerra.
I a més no retorna com a professora de química que és, sinó que ho fa com a tuitaire, com a tuitaire reconeguda, com a tuitaire empadernida, només compatible amb el CERU, amb el Quim Tella, que els presentaré més endavant. Bé, acabo amb el que és la suplència i passo a explicar els membres de la llista. Si m'allargo o algú que aixequi el dit, m'ho diré. El 21 és el Gerard Grau. El Gerard Grau és el president de la secció local de Vilassar de Mar i un gran amic meu. El Gerard Grau va ser, amb la seva persistència, amb la seva tenacitat, la persona que em va acabar de convèncer que encapçalés aquest projecte d'Esquerra. Per tant, és una persona molt important d'aquesta candidatura que tanca una mica la llista. No? La Rosa Hospital, entenem que una llista potent, una llista que aspira a guanyar les eleccions, també havia de tenir un membre pera. Per tant, sabíem que en Joan era molt complicat que vingués a la llista, li vam demanar a la Rosa que ens acompanyés, que ens fes costat, que ens ajudés a tenir una presència important al poble i es va comprometre i per tant avui és la número 20 de la llista. El Xavier Aragonès, que el coneixeu molts a Vilassar de Mar de tota la vida, és un tècnic amb esports, avui entrenador del futbol base a Vilassar de Mar, i és una persona que ens està ajudant a confeccionar el que seria el programa d'esports o la visió més, diguem-ne, esportiva al programa d'Esquerra. No? La Mar Badals, també de la família Badals, per nosaltres és molt important perquè és el futur del partit, és membre de la Joventut d'Esquerra Republicana i filla del Jaume Badals, i per tant la seva capacitat d'anàlisi ja la voldríem nosaltres amb una persona que és tan jove i porta una visió, diguem-ne, més moderna i més progressista de la política actual. No? El Toni Cabiró. El Toni Cabiró, deixeu-me que el defineixi d'aquesta manera. És el nòvio que tot pare voldria per la seva filla. És un tio divertit, és un tio responsable, ben plantat, jove, i de jove era un gran jugador de bàsquet. Ara jo era un gran jugador de bàsquet. Va perdre molt el bàsquet amb tu, Toni. Ja arribaràs a mi. La candidatura, com veieu, volíem fer una candidatura que fos alguna cosa més que una candidatura, que fos una pinya, no? I creiem que el Toni Cabiró portava a la candidatura doncs, aquest bon rotllo que a vegades necessita en moments de tensió, en moments de confecció del programa, en moments de discutir sobre política, perquè malgrat que tots som independentistes, malgrat que tots som republicans, malgrat que tots som una visió per Vilassar de Mar, a vegades fa falta alguna persona que en moments de tensió porti distensió. El que passa que el Toni té una virtut, que en moments que no hi ha problemes també n'aporta, però bé, no se'ls apaga i també ens l'estimem molt, no passa res. La Cristina Miró, número 16, no ha pogut venir, és doctora en Biologia i representa, diguem-ne, l'aposta pel coneixement i per l'excel·lència, com dèiem en Àngel Font, l'excel·lència, aquesta paraula tan maca, però que nosaltres la podríem aplicar a nivell municipal, no? I la Cristina doncs, és una persona que aporta aquests valors a la llista i per això li vam demanar que ens acompanyés i avui doncs, és la número 16 de la llista. Número 15 és en Julià Fernández. En Julià s'ha revelat com indispensable per aquesta llista. Ha sigut la persona que prové del món de l'esport també, igual que el Xavier Aragonès, però que ha portat i porta tota la logística de la candidatura. I per tant, avui mateix el Julià, si no el tinguéssim, probablement no podríem avançar més en el que és aquesta precampanya electoral. No? El Jordi Acero. El Jordi Acero és llicenciat en Ciències del Treball. El vàrem anar buscant l'Àngel perquè el Josep Soler ens insistia que hi havia una persona a Vilassar de Mar que en sabia molt de política. I que en sabia molt i que era un dels que més sabia de política a Vilassar de Mar. Realment s'ha revelat així. És a dir, hem fet un fitxatge boníssim en termes de política. El que passa és que el que no sabíem era que en sabia més de Twitter. I per tant ens aporta uns coneixements a nivell de Twitter que són indispensables avui en dia per poder fer una precampanya electoral. L'Eva Monràs, la número 13, l'Eva Monràs. L'Eva personifica la imaginació, l'esperit artístic i l'aposta per la cultura. No només cultura artística, sinó cultura popular que volem traslladar des d'Esquerra Republicana. Per nosaltres era molt important comptar amb l'Eva perquè també coneixia el món del comerç, a part del món de la cultura. I per tant, necessitàvem un esperit lliure, un esperit emprenedor, un esperit que ens comprometés amb aquesta llista i ens aportés aquests coneixements i aquests valors i aquests principis. El 12
és per mi una persona molt important, per una persona que no només és important a nivell de llista, sinó que és important a nivell de referent, que és el Pep Roig. És pagès, és republicà, és independentista, és pancaire. Per tant, una candidatura que aposta per aquests valors i que a més vol apostar fort per una modificació d'usos en l'espai agrari de Vilassar de Mar, necessitava una veu coneguda del poble i del sector a la llista. I per tant, avui el Pep Roig ocupa aquest lloc número 12. L'Anna Teixidor, membre d'una altra família amb ADN total d'esquerra. Per nosaltres és molt important l'Anna perquè és probablement la persona que més sap de política municipal a Vilassar de Mar. I no ho dic per dir-ho, ho dic perquè realment és així. És sociòloga de formació. Va ser ella qui va posar la llavor de l'estratègia política que avui estem seguint, però que ens està comportant una sobredosi de cafeïna a mi, a l'Àngel Font, molt important perquè estem fent cafès, gairebé diria que si no trobem algú qui fer-los, quedem ell i jo i en fem un, perquè ja estan enganxats al cafè, que al final... Però bueno, una persona que per nosaltres era molt important i ocupa el lloc número 11 de la llista. La Sandra Vallvé, mare, economista, ha portat un aire fresc i diferent a la candidatura. De fet, ha tingut la capacitat d'introduir paraules noves que no coneixíem com feedback o com reportar. Aleshores, aquest, ens ha anat molt bé una persona així perquè no només té coneixements del món de l'economia, sinó que a més els ha portat a la política i per tant ens ha estat molt valuós. El número 9, Gonzalo Bonic, estudiant de dret i membre de la GERC. El Gonzalo representa també el futur de